s'han dit moltes idees, si us sembla. Jo no voldria condicionar la intervenció, que suposo que teniu moltíssimes coses a dir, perquè ho viu en primera persona. Només sí que he vist alguns conceptes sobre els quals m'agradaria interpel·lar-vos, i si us sembla us convido a que les diverses parts interessades que esteu aquí pugueu dir la vostra. No? Hi ha una part de la participació que la veig molt lligada a una determinada visió de com ha de ser el món. Quan el Jordi deia, no? Nosaltres ens interessa molt la dimensió d'educació ciutadana, és a dir, darrere de tots els actors que estan en un procés participatiu, crec que hi ha una visió del món que planteja dilemes, perquè vist des de fora, des del sistema privat, ja sabeu que moltes vegades la participació es té tendència a veure com que trepitja elements que, per exemple, hauria d'haver fet una empresa privada, la gestió dels gats, per dir-ho així. Per tant, d'alguna manera, us vull interpel·lar sobre com viviu a nivell d'organització, a part de qualsevol cosa que han dit ells, com viviu aquests dilemes que implica la participació, de trepitjar límits que segons quines visions poden considerar que haurien d'estar fent professionals. Hi ha molt d'implicació personal, molt de voluntariat, molta dependència de perfils competents. Tens la sort que tens una persona que sap fer una cosa i que té temps, tens representació, no la tens, tens aquest buit. Bé, moltes de les coses que s'han dit, a part de la necessitat, òbviament, que és per mi l'objectiu d'aquesta segona part, que aquestes taules anomenades perifèriques esdevinguin, generin coses concretes, generin iniciatives i tasques concretes. Jo us convido que digueu la vostra i, si no, interpel·larem els ponents per treure'ls tot el suc possible. Teniu un micro a la vostra disposició i lliurement. Així d'entrada, sense ulleres, no veig cap aquí. Hola. S'escolta? Ah, vale. Hola, em dic Ainhoa, soc alumna de Criminologia de l'Autònoma. I bueno, una pregunta dedicada a Jordi. Ha comentat abans que les taules, que eren difícils de dur a terme perquè no us coneixíeu les entitats participatives al centre. Llavors, us heu plantejat l'opció de que sigui el propi centre qui parlar amb el centre perquè organitzi aquestes taules, ja que té el coneixement de les entitats que hi participen? Perquè crec que això seria una gran oportunitat també per conèixer els límits de cada entitat, en què fallen les oportunitats que podria tenir en un futur, si ampliar més el coneixement i els àmbits d'actuació per tal de millorar les activitats dins del propi centre. Gràcies. Moltes gràcies, Ainhoa. A veure, hi ha una cosa que no m'ha explicat, i és que la realitat de les taules perifèriques és molt desigual. Hi ha algunes que estan treballant en aquests moments i que tenen un relativament bon funcionament. N'hi ha d'altres que han funcionat algun moment però ho han deixat de funcionar ara. Dic perquè no han passat potser una radiografia de quina era la situació actual, cosa que jo tampoc no tinc la informació per fer-ho. En tot cas, clar, això depèn de cada una de les entitats en quin marc està fent la seva activitat, i per tant, diguem-ne, quan jo estic parlant de la nostra experiència, és que en els 8 centres on estem fent les activitats de voluntariat no hem tingut la sensació que se'ns hagi convidat, no la sensació, vull dir que no se'ns ha convidat com per fer-ho, i per tant no ens hem sentit interpel·lats. Tu estàs dient per què no heu sigut més proactius vosaltres i no heu interpel·lat a la direcció del centre. Moltes vegades el dia a dia et porta a fer la teva activitat, i només jo crec que per això estem aquí, diguem, en moments d'aquests de reflexió i de debat conjunt serveixen per pensar quins passos més enllà podem fer. Per tant, possiblement no ho hem fet amb centres concrets, però una mica el compromís que tenim nosaltres, jo crec que tenim totes les entitats que som aquí presents, és aquest, la voluntat de participació en la mesura en què hi hagi les facilitats per fer-ho.
Sí, ara. Doncs que aquesta intervenció que acaba de fer em dona peu a fer la meva pregunta. Això de les taules perifèriques, com tu acabes de dir, Jordi, doncs no és un invent d'ara, ja fa 3 o 4 anys que se'n parla. S'havia intentat, però la veritat és que hi havia un funcionament molt desigual centre per centre. No? Per tant, aquí hi ha un punt que ara es comença a tocar, que fins ara no s'havia tocat, que per mi és primordial. Sabem que hi ha el Departament de Justícia, doncs que estableix unes línies d'actuació, sabem que hi ha unes entitats que ho intenten, sabem que hi ha uns voluntaris molt participatius, però la veritat és que un dels fets més importants del qual depèn l'èxit de la taula perifèrica és el director de cada centre. Tenim, no sé si són 11 o 10 centres a Catalunya, cada centre penitenciari és una realitat diferent, està situat en un lloc diferent, té una població penitenciària diferent i uns condicionants diferents i un director diferent. Sí que hi ha unes instruccions, però després la realitat és molt diferent. I l'experiència que vam viure al començament dels que ens dedicàvem a això des de la taula de participació social anterior era que en uns centres funcionava bé i en altres no funcionava pràcticament gens bé. Aleshores dius, bueno, sembla que hauria de ser tot igual. No? Per tant, jo penso que ara hem d'esperar que aquest tema sigui positiu, segur que sí, si els directors del centre penitenciari estan involucrats, això funcionarà molt bé. Bé, jo podria dir que soc Montse Roldán, soc de Manresa. Jo fa com 26 anys en total que estic en centres penitenciaris i sobretot ara a Lledoners, que hem canviat diverses vegades de director en pocs anys, no hi ha hagut cap problema amb les taules de participació social perquè sempre han funcionat igual. I jo crec que també, a part de la directiva, també és la gent que hi participa, si s'impliquen o no s'impliquen. I això també és molt important, perquè si la gent que hi participa a les taules de participació tenen ganes de fer coses o tenen ganes d'organitzar coses, doncs jo crec que la directiva s'hi posa d'acord. I la nostra, de moment, podria dir que funciona. Permeteu que us llenci una pregunta, sí, ja que m'han convidat, així com a del món exterior. Però jo és que fa temps que col·laboro amb una part dels professionals que estan implicats en aquesta taula, pel que puc saber, i m'agrada molt una idea que ha dit el Toni, que en el fons veig aquesta taula com un xoc, una trobada entre dos grans models, no? El món de l'administració amb totes les seves coses bones i per millorar, i el món d'una sèrie de persones que donen el seu temps, segurament amb més flexibilitat, potser a vegades amb més apassionament, no vull dir que sigui així, però en tot cas, lligant-ho també amb aquesta dependència del professional, del director de cada centre. Jo veig aquesta mena d'accions com un xoc, una trobada d'interessos. En el fons, tothom quan participa, quan dedica el seu temps a alguna causa, ho fa, sempre diem, no tenim temps per res, excepte per aquelles coses que per nosaltres són importants. Com heu viscut aquesta trobada entre dos models? Com el mireu de resoldre? Com us allibereu de la dependència del director de centre? Perquè seria tant com dir que si no tinc sort amb el director de centre, que no estic dient bones, males persones, senzillament no tinc aquest cas que esteu explicant, ja està, ja tenim fracàs. És a dir, com que estem parlant de reptes d'aquestes taules, sí que m'agradaria la visió de què feu, què heu fet fins ara o què faríeu diferent per alliberar-vos d'aquests condicionants que són inherents a qualsevol trobada entre models. D'una banda, doncs, és això, les taules es troba l'administració amb tota la seva, a vegades, lentitud de reacció amb el món més ràpid, més àgil de les necessitats locals. Si us plau, hi ha algú que pugui il·luminar-nos en aquest sentit, explicar com ho ha fet, com ha aconseguit donar la volta, com ha aconseguit sortir-se del que era previsible i vèncer aquests reptes? Tenim un valent. O és una pregunta? Gràcies. Hola, bueno, jo sóc el Paco Vicente, soc director de Lledoners, i bé, volia fer una pregunta als membres de la taula, sobretot a Toni. Quins problemes o quines coses creiem o quines estratègies o quines problemàtiques hem tingut
perquè un decret de fa 9 anys no es pugui posar en marxa en tots els centres penitenciaris. O sigui, hauríem de plantejar-nos quina és aquesta pregunta, no? Per què no l'hem fet? No? I això doncs, crec que és la pregunta del milió. No? I no ho sé, Toni, tu, la meva experiència durant 6 anys, des del primer moment a Lledoners, es va plantejar que la participació dels interns i de la comunitat i dels professionals és bàsica. És bàsica. I llavors, des d'aquest paràmetre, doncs hem estat capaços de superar tots els problemes. La gent que ha treballat amb nosaltres, les entitats, les que estan, encara estan, les que s'han marxat, sempre han tingut problemes, evidentment que sí, però hi ha hagut diàleg. I un diàleg constructiu. Val? I a partir d'aquí tots els problemes se superen. Evidentment que se reuneix moltes vegades els voluntaris, les entitats, però la qüestió és que no s'han de reunir per fer coses concretes i superar els problemes concrets. Els problemes concrets de avui no puc passar perquè aquest funcionari o perquè aquest educador o perquè aquest subdirector de tractament no em deixa. Val? Jo crec que la ciutadania té el dret de participar. No solament que nosaltres, els directius dels centres penitenciaris, diem, mira, sí que poden passar, no? No, no, hi ha un decret i, a més, la participació és necessària per al treball que es fa amb els presos. Val? A partir d'aquí, la superació de tots els problemes és ben clara. Evidentment que se fan festes també de voluntaris, també, evidentment, forma part, però hi ha eleccions de la taula de participació. O sigui, no és una qüestió que sigui, digues, no, mira, és que el director del TUR diu que sí, no, és que hi ha un decret i, per tant, se fan les eleccions i d'aquestes eleccions surten 3 entitats o 4 entitats i que participen i després es poden fer assemblees més generals i és una forma de trobar-se i de conèixer també, tu comentaves, que no es coneixien les entitats i és cert, no es coneixen, és una forma de conèixer. Jo crec que la qüestió és anar a dia i resoldre els problemes concrets de cada dia. Però això sí, amb la intenció claríssima de que la participació no és una opció que nosaltres tenim, les directius dels centres, sinó que és un deure. Val? A partir d'aquí podem resoldre els problemes, si no estarem sempre confrontats. Bueno, jo, òbviament, tinc un punt de vista que no necessàriament ha de ser ni el de la institució ni el de tots els centres. Vull dir, el meu punt de vista o la meva percepció és hi ha diferents factors perquè aquest tema no hagi funcionat. No hagi funcionat com seria desitjable, perquè en termes formals ha funcionat, parlo en termes de resultat, que són altres qüestions. La primera qüestió, al meu entendre, és la tradició dels centres. Hi ha una variable molt important. Jo crec que no és igual encetar una pràctica en un centre que comença que modificar la pràctica en un centre que porta funcionant 20 anys. O sigui, jo crec que els estils de les organitzacions no es modifiquen per un decret. Els estils de les organitzacions es modifiquen amb moltes estratègies i el decret pot ser una, però hi ha moltes altres. Aleshores, jo crec que aquest és un tema cabdal. Jo crec que no és igual com tenir la fortuna de posar en marxa un centre i marcar una estratègia de treball des del primer dia i poder sostenir-la, que intentar donar-li la volta al mitjó en aquesta estratègia de treball, no en el tema de les taules, en qualsevol contingut. O sigui, en qualsevol, les taules és un, però hi ha 50.000 temes més. Aquesta seria una de les qüestions. La segona, per mi, torno a dir, sense ànim de ser exhaustiu ni de donar totes les raons, les que jo percebo. La segona és el tema dels volums. Tenim centres de tot tipus i tenim centres que tenen 350 interns i centres que tenen 1.700 interns. Però subdirectors de tractament i equips hi ha un a cada centre. Vull dir, això evidentment fa que tu puguis o prioritzis o administris o gestionis la realitat a partir de la teva capacitat de gestió, que és la que és. Perquè no et donen la gestió d'un gran centre i no t'amplien el dia.
El teu dia tindrà 30 hores a partir d'ara en proporció al nombre d'usuaris i els quadres que tens i el personal que hi treballa. Tens les mateixes hores. I aquí hi ha un tema doncs, que penso, ho dic, torno a dir, des de la meva perspectiva, que també ocupa el seu temps. Després hi ha una altra qüestió que ha sortit en diferents ocasions, que és el desig de la gent de participar, que crec que és molt important, perquè en la línia del que deia abans la Marta en la seva conferència, jo crec que estem en un altre moment culturalment i en la cultura de les organitzacions i social, en el qual quan la gent demana participar, difícilment cap gestor pot dir que no vol que ho facis. Vull dir, la gent participa, pot participar, es pot buscar la fórmula. Evidentment, com també deia la Marta, ni tots els temes són participables, o com a mínim no tots són participables en la mateixa mesura. Està clar que hi ha coses que són opinables i altres coses que es poden prendre decisions conjuntes, però no totes les coses són iguals. Bueno, jo crec que de vegades les entitats també, com a mínim en la meva experiència, també treballen però tampoc es coneixen. Vull dir, de vegades la gent va allà i van 14, d'aquestes que jo he citat en la meva exposició, segurament hi ha moltes que no tenen cap tipus de vincle entre elles, ni formal ni informal. De vegades treballen en horaris diferents, de vegades i no tenen de vegades aquesta capacitat o aquesta interlocució amb nosaltres per poder sol·licitar aquesta participació. I després crec que també hi ha un tema important, que és el tema de la formació. A mi m'ha creat l'atenció en el discurs, també, en la xerrada de la Marta, el tema de que evidentment no és igual gestionar un equip de tractament o gestionar una activitat a un mòdul o gestionar, i parlo de coses de grups, que gestionar un fòrum de participació d'entitats. I això requereix que la gent no només tingui una norma, sinó que tingui uns recursos que li permetin poder fer-ho en cert. Perquè els directors i els equips directius tenim entre mans temes complicats i de vegades la nostra posició pot ser una posició conservadora, però és una posició conservadora per un tema de responsabilitat. I per tant, doncs això de vegades és allò de dir, bueno, quin espai, fins on, de quina manera, com, amb quins estris. I aquest penso que és un tema que segurament, bueno, aquest pot ser un primer pas, però segurament necessitem. Són els recursos, les habilitats, les estratègies per poder administrar doncs això que parlava la Marta també, no? De vegades els lobbies que també existeixen, de vegades els interessos doncs, d'una persona, la seva capacitat de pronunciar-se en el context d'una reunió d'una manera més rotunda que la majoria que calla, aquestes qüestions. Però bueno, són alguns dels elements. I després, bueno, el tema de la participació, que per mi sempre ha sigut un tema atractiu, segurament des d'una posició ideològica i des d'una experiència personal, perquè jo he participat, he buscat ser participant i bueno, doncs m'identifico amb aquest model. Bueno, doncs quan treballes en un context com el nostre, com dic, genera de vegades incerteses, de vegades recances, de vegades prudències, de vegades pors, i són, bueno, doncs emocions raonables que, bueno, doncs això, que es gestionen amb els recursos que es tenen. A l'exposició de la Marta parlava dels diferents actors, no? I un dels actors que no està sorgint en aquests moments són els professionals que treballen als centres penitenciaris. Jo no sé en quin nivell d'implicació estan en tots aquests processos, si realment des dels equips directius, no, es trasllada el que s'ha treballat en les diferents taules perifèriques i com penseu que des de les entitats, no, podem ajudar en què aquests professionals s'impliquin, no? Perquè podem treballar conjuntament.
Bueno, torno a dir, jo tampoc he fet una reflexió profunda sobre la qüestió, no? Però, a veure, jo crec que a la pràctica totes les activitats o la majoria d'activitats estan imbrincades, estan vinculades a la pràctica professional. Jo crec que la gent, no sé, estic pensant, doncs, la gent recerca els treballadors que recerquen aquestes referències al final treballen colze a colze amb les entitats i de forma absolutament coordinada, perquè bueno, és bastant difícil, vull dir, no és allò de dir mira, hasta aquí llega lo mío y aquí está lo tuyo, sinó que la gent treballa. Ara estic pensant en una experiència que tenim ara en marxa i em deien, escolta, la gent de l'equip vol anar a veure com funciona l'experiència sobre el terreny, perquè ja ha treballat amb l'entitat i amb la representant de l'entitat i vol veure com, vull dir, la gent té aquesta inquietud i pot portar-la endavant, vull dir que no és allò de dir no, amb la gent de les entitats no s'ha de tenir tracte, vull dir, uns per aquí i els altres per allà. Hi ha aquesta, com a mínim aquesta és la meva experiència, hi ha aquest vincle. No és el mateix amb la taula, sí que ho puc dir també des de la meva experiència. La taula com a espai, com a organització, de vegades ha buscat el centre, aquesta implicació, però poder no hem sigut capaços de mantenir aquest vincle, bueno, de mantenir, hem fet algunes experiències com que la gent expliqués doncs això, que era la taula, quines entitats participaven d'ella, etcètera, però no hem sigut capaços de mantenir aquest vincle formal, sostingut entre la taula i els treballadors, bueno, perquè hi ha treballadors del centre, vull dir que ells segurament podran parlar una mica en primera persona, no?, al respecte. Com podem fer-ho? Jo mentre parlàvem d'aquest tema també pensava, abans també sentia, no?, els diferents actors que poden participar en un procés participatiu, pensar que de vegades nosaltres també establim una estructura jeràrquica i els que acaben participant són els caps de programes o els coordinadors, no els treballadors directament, que de vegades poden tenir més sensibilitat o poden tenir més interès. I també pensava sobretot en una figura que de vegades també perdem molt de vista quan el treball moltes vegades de les entitats es desenvolupa a l'interior, que és el personal d'interior, que de vegades veu més i té més tracte amb les entitats que el personal de tractament, que en principi hauria de ser el què. Pensava que potser es tracta d'incorporar aquestes dinàmiques, doncs mira, algun cap de servei, alguna persona que pugui tenir la sensibilitat, la referència, que conegui, que sigui capaç de donar. Però francament ara mateix no se m'acut més que aquesta pluja d'idees. Soc el Miguel Ángel Esteban, cap del Servei de Rehabilitació. En relació a la darrera pregunta i una mica de vinculació amb el Toni, jo crec que ja tenim sistemes articulats dintre de la pròpia estructura i la pròpia organització del que són els centres, no? Perquè la implicació o l'obertura dels equips multidisciplinaris que contemplen la possibilitat d'incorporar altres figures o altres professionals no penitenciaris o no pertanyents a l'estructura de l'administració en sessions de treball conjuntes. Això vol dir que no hagin d'estar presents en totes i cada una de les reunions dels equips multidisciplinaris que es fan al centre, però que sí que amb una certa periodicitat es poden establir reunions de treball entre els professionals que pertanyen a entitats i els professionals que estan en el centre, com un fòrum de trobada i de debat, d'implicació, d'aportar i de veure problemes i oportunitats que puguin haver en relació a la seva presència. Abans, quan es comentava del que era la participació i el paper dels directors, jo crec que avui dia la participació de les entitats i dels col·laboradors de voluntariat o entitats col·laboradores és indiscutible i els directors són les primeres figures que estan implicades en aquest tema i no hi ha dubte avui dia. És una realitat a tots els centres penitenciaris la participació d'entitats tant des de l'àmbit col·laborador com des de l'àmbit del voluntariat.
i els directors són les primeres figures que estan encantats amb la presència d'aquestes aportacions al sistema. El que passa que jo crec i veig en el dia a dia que la relació moltes vegades no és des del punt de vista del conjunt, sinó és des de la individualitat. El director, el subdirector, l'equip de direcció d'un centre es reuneix individualment amb les diferents entitats o amb les diferents figures que hi treballen o que participen amb el centre, amb el benentès d'això, d'aportar nous programes, aportar noves idees, treballar en nous reptes, en noves coses, però des del punt de vista d'aquest del que és la relació bidireccional entitat de direcció i, des de luego, sempre des de la premissa aquesta de considerar la participació social no com una cosa aliena, sinó com un dret que té, com deia el Paco, la ciutadania i el director, l'equip directiu del centre, això ho té molt present i ho té assumit en el dia a dia i en el seu ADN avui per avui, com a mínim el que és en l'àmbit de les presons de Catalunya. El que passa que veiem la necessitat o estem intentant anar un pas més enllà i que sigui l'element o la possibilitat de veure les entitats i la relació amb els centres com un element de participació, però més enllà del que és la suma de les individualitats. O sigui, a través de la taula de participació hem d'aconseguir aquell plus que representa algo més que la suma de les parts. En la taula de participació social s'ha d'aprofitar un element de sinergies, de forces i d'oportunitats per anar més enllà del que cada una a títol individual pot sumar. I jo crec que aquest és el gran repte que tenim i és el gran element en el que tots ens hem d'implicar i és una mica l'objectiu que crec que un dels objectius amb els quals es plantejaven aquestes sessions, no? Aconseguir aquest repte, aquesta oportunitat de sumar més enllà de l'aportació individual que cada un pot aportar a la seva participació. Però és evident i està clar que avui dia la participació amb els centres és una cosa que no té discussió i que crec que les direccions dels centres, la pròpia direcció general, té molt assumida i que té com un element fonamental en el que és l'activitat penitenciària. Aquesta era l'aportació que volia fer. Hola, bon dia. Em dic Pilar Ferriz, soc de l'obra social Santa Josep Marillac i formem part de la taula de participació social del segon nivell a la Model, des dels començaments. I com deia la Marta, no, aquestes onades que pugen i baixen, com a entitat potser ens sentim una miqueta a baix de tot, no? Una miqueta a baix, baixos d'ànims i de forces i d'empenta. No? No tenim potser la il·lusió del començament. A veure, tot depèn, com s'ha dit aquí, no? dels centres, que cada centre pues, té un director i de l'entusiasme també que posin aquestes persones. Jo potser faria bueno, una al·lusió, o diria que potser des dels centres, amb les limitacions que tenen, perquè la Model sabem tots que té una limitació d'espai, una limitació en el sentit de que es pot fer el que es pot fer, no, hi ha coses que no es poden fer. Potser posar d'interlocutors en els centres persones que realment s'ho creguin, que donguin empenta, que animin. Entenc també que les entitats que participen poquet. Són poques les entitats des del centre, des de la Model, que participen, que voten, es van fer eleccions i pocs, són pocs. No ens coneixem, bueno, hi ha mancances. No? Potser posar d'interlocutors persones que realment s'ho creguin i que entusiasmin i que donin idees, no tenir pors, tirar endavant, bueno, tot això. I volia dir alguna cosa més. Bueno, una cosa a favor, no? Que com a propòsit objectiu des de la taula,
diem de mantenir el que ja tenim i parlant-ho amb, el que és el coordinador d'educadors del centre de model, doncs dèiem, bueno, mantenim el que ja anem fent, no? Com és el, aquesta participació amb el que és l'Ajuntament, amb les festes de l'Esquerra de l'Eixample, que es van fent actuacions a dintre, és una mica festiu, realment es queda aquí, però això es va mantenint i bueno, això és el que fem. Bon dia, sóc el Manel Sola, sóc el director del Centre Penitenciari de Ponent de Lleida. Una mica explicant la nostra experiència, estic completament d'acord amb el que deia la Marta abans, de que hi ha fluctuació. A vegades que estem com a molt eufòrics, estem a dalt de la cresta, i hi ha moments en què això baixa molt. I ara també coincideixo amb les entitats i amb vosaltres també que heu dit, de que potser estem en dies bajos, no? Vull dir, és un tema que sembla ser que està molt estès. Una mica, l'experiència que jo puc comentar de Ponent és que bueno, van començar amb molta força, es va fer tot el muntatge de la taula, es van fer les eleccions, es van començar a fer les reunions i sembla ser que al principi donaven fruits. Al final va anar passant el temps i jo el que vaig trobar molt va ser una manca d'implicació de més entitats de les que ja havien treballat. Alguna es va incorporar amb la formació de la taula, però la gran majoria eren entitats que ja estaven col·laborant històricament des de fa un munt d'anys amb el centre. Llavors, bueno, van començar a veure què podien fer per dinamitzar una mica tot el tema. Se'ns van ocórrer unes quantes idees, fins i tot convidàvem a les reunions a d'altres entitats que no formaven part per elecció i anàvem venint. I, bueno, no dic jo que el resultat va ser molt pobre, però realment va ser pobre. Al final, clar, tot això, un cop que dona la sensació de que ja s'ha arribat al llindar del que podies, dels resultats que esperaves que podien donar, de mica en mica tot això es va deixant. I nosaltres ara estem en aquell moment de que la taula està activa, o sigui, en qualsevol moment es pot tornar a reactivar, es poden començar a fer les reunions, es pot començar a reactivar, però ha arribat un moment en què tant per part de les entitats que formen part de la taula com la pròpia direcció estem dient, tenim la sensació de que aquí estem perdent el temps, de que venim a fer una reunió, que no acabem d'avançar, que no tenim noves empentes, que no són capaços de que les entitats també s'impliquin més del que estan fent fins ara. I jo al final que tinc la sensació, o he fet dos reflexions, una que ja està feta, que és la necessitat de formació. Realment, si més no personalment, no hem tingut, o sigui, hem estat al front de tot això sense tenir realment una formació i saber exactament de què es tractava això de la taula de participació. Al final has anat aprenent el que bonament has pogut amb aquelles reunions i amb aquell esforç que tu has fet. Amb la qual cosa això segurament pues no ens ha ajudat. I la segona reflexió, perquè també m'he trobat amb entitats que en un primer moment se van atansar fins a nosaltres i ja, fins i tot deixant de banda la crítica que se li pugui fer fins i tot al mateix Ajuntament, no? En el sentit de que, bueno, pues no es va implicar, va vindre a la primera reunió i a partir d'aquí doncs, ja es va acabar. Però una altra reflexió, hi havia moltes entitats
que jo crec que tenien, havien posat unes expectatives massa elevades en el que era això de la taula de participació social i tal. Al final, quan arriben aquelles reunions i no sé si ja dic, si per falta de formació o el que sigui, ells se n'adonen que l'únic que estem fent, d'alguna manera, des del centre, és oferir un mapa de necessitats que tenim d'activitats i de més, i que l'únic que estem oferint és això, que les entitats només puguin col·laborar en venir a treure una mica les castanyes del foc, de dir, tenen falta de personal per fer aquestes activitats o algunes activitats, i l'únic que volen de nosaltres és que vinguem aquí a suplir això. No sé si realment, i crec que sí, ja dic, per algunes manifestacions d'algunes entitats, de que potser elles esperaven una mica més que fos això. I des de la meva banda, jo no sé tampoc si, com a director del centre, fins a on jo puc arribar, val? En l'oferiment d'aquesta participació, i bueno, una mica penso que amb tot això també s'hauria de reflexionar una mica. Em permeteu afegir res com a línia, és que heu parlat d'un aspecte que crec que és rellevant. En un procés de participació el gran repte és donar fruits, o sigui, no hi ha res més frustrant que participar i que no vegis un fruit. Però crec que és important també veure els processos de participació. Si no hi ha gent que cregui en la participació, no tira endavant la participació. Però al final són les petites sectes quotidianes en les que vivim. O sigui, hi ha la gent que creu en la participació i la gent que no hi creu. I després els matisos. Hi ha gent que diu que hi creu, però no hi creu. I pot haver creat una estructura. Darrere sempre hi ha la visió del món. Però crec que és molt rellevant, i va arran de la pregunta que s'ha fet sobre els funcionaris de presons, cada actor té uns interessos. El simple fet de creure en la participació no mobilitza el temps de cadascú a dir què fa que una persona dediqui energies i temps a la participació. I no vull dir interessos d'una manera negativa, eh? Tots tenim una visió del món i alguna cosa que esperem treure, no? Penso que una part de l'èxit d'un procés de participació és haver passat temps a pensar en les necessitats dels altres stakeholders del procés. És a dir, jo hauria de poder pensar què espera un director de centre, més enllà de si és gran persona o no gran persona, no? Què espera un voluntari? Us dic un detallet, totalment il·lustratiu. En processos de selecció, sabeu que ara el LinkedIn està molt de moda, ara ha aparegut una icona, que surt una mà així, que distingeix els perfils de persones que han participat en accions socials. És a dir, al perfil tu et pots posar la icona d'una mà. Per tant, a veure, no vull dir que una persona, un estudiant, ho faci per afegir, però algú considera que és un valor afegit haver participat. És a dir, jo crec que aquestes coses també s'han d'entrar en aquest sac, més enllà de tenir gent que hi creu, que porta anys dedicant-s'hi o que tens unes estructures que ho permeten. Dit això, en relació amb els baixons de vocació, que això també és molt humà, quin paper té en això les entitats més consolidades, que entenc que serien les de segon nivell, perdoneu la ignorància, no? Però les federacions, les entitats que tenen aquest caràcter representatiu, quin paper creieu o han tingut, o els que esteu representant-les aquí, teniu per garantir que no decaigui, no? Per tenir aquesta mirada més de mitjà i llarg termini, si us sembla, i si no, evidentment, qualsevol altra aportació. En tot cas, no sé, penso que estem ja una mica fora de temps. Si algú vol afegir alguna cosa en aquest sentit, o... Sí? No, jo no res en concret, sinó simplement que jo tinc la sensació que hi ha un acord, que la participació en general ens la creiem, diguem-ne, i si no, no seríem aquí. En segon lloc, que les taules en l'àmbit territorial poden ser un bon instrument, i algú ens ha estat explicant que tenen bones experiències de participació des d'entitats i també des dels centres. Per tant, jo crec que diguem-ne, la sopa d'all ja la tenim inventada. El que es tractaria d'alguna manera és una, reforçar aquesta creença col·lectiva que això és útil i potent, i per tant jo crec que l'acte aquest de confirmar-ho aquí és important, i la segona cosa és crear les condicions perquè això sigui possible, que és una mica el que identificàvem, no? Quan parlem de quines condicions, doncs ha sortit temes de formació, han sortit temes d'establir bones pràctiques i metodologies, han sortit temes de, entenc jo, això ho desconec menys, però de crear les condicions, diguem, institucionals per part del departament, de donar, entre comedes, l'ordre a les direccions dels centres perquè això s'implementi, i evidentment jo per
per part meva individualment, però entenc que el conjunt també aquesta part, és a dir, el compromís des de les entitats de dir, bueno, si s'ofereix un espai de participació, llavors el que no pot ser és que les entitats no participin, no? I ho he dit d'entrada, que és un dels condicionants que tenim. Les entitats sempre volem que es pugui participar i a vegades no tenim condicions per fer-ho, però jo crec que la vocació hi és i jo em quedaria amb aquesta idea d'això. Hauríem d'acabar de pensar com creem les condicions perquè això sigui possible i es pugui fer. Diguem-ne, venim d'una mala època, diguem-ne, en què moltes de les coses que deia el director crec que es veien, no?, els conflictes entre professionals i voluntaris, etc. I ara és un moment que em sembla que hem d'aprofitar en positiu, de dir, articulem aquest petit invent que ja tenim fet i que sabem que funciona. Doncs, hi ha alguna intervenció més? Sí? Dues. Aquí en tenim una aquí i haurem de deixar-ho, penso. Seré breu. Jo represento, sóc en Josep Anton, de la Fundació Aret, representaria 7 persones, dones, bàsicament, que anem a Lledoners, al centre penitenciari, que fem 2 tallers d'artesania i un altre d'habilitats socials. No volia parlar perquè penso que tenim un deute amb la direcció del centre d'acabar d'aclarir perquè nosaltres passem el dol d'haver abandonat la taula de participació social. És a dir, nosaltres l'hem deixat la taula de participació social i hem deixat l'activitat al centre també. És a dir, tot ve una cosa darrere l'altra. Per ser breu, un paradigma d'una reunió de taula de participació social que no s'hauria de produir mai de la vida, una reunió que dura 1 hora i mitja, el director està parlant 1 hora i 25 i al final diu, ara si voleu dir alguna cosa podeu parlar. Aquest director va marxar després del centre, tot s'ha de dir, però això és el paradigma d'una reunió que no ha de ser taula de participació social, perquè això no és. Nosaltres, en definitiva, jo el que voldria dir i una mica per significar per què nosaltres hem abandonat l'activitat del centre és perquè vivim una absoluta soledat. Però penso que no és només la del voluntari i de les entitats que hi anem, que a més n'hi ha moltes, perquè ja es pot matitzar al centre de Lledoners, hi ha entre entitats socials i entitats religioses, vull dir que hi ha moltes entitats. En aquest sentit, vull dir, són molta gent. Això de la soledat vull dir que com a voluntari ens sentim molt sols, però també vivim la soledat de l'intern, vivim la soledat del funcionari i vivim la soledat de certs directius del mateix centre i dels professionals. És a dir, que penso que hi ha excessiu, una mica aquesta soledat es viu també per un excés d'individualitats. Cadascú sap la feina que ha de fer, hi ha una gent que la fa molt bé i penso que s'ha de trencar una llança perquè hi ha molta professionalitat als centres penitenciaris, hi ha molt cantamanyanes també i gent perversa, com a tot arreu. Però vull dir, això, i aquestes individualitats, a vegades la gent es protegeix tant que no deixa que el seu treball quedi contaminat per la intervenció de l'altre. I per tant és molt important, i això és una exigència que nosaltres fèiem a la taula. A part d'això, la crítica que faig a les altres entitats de nosaltres, de les entitats socials, és a dir, nosaltres quasi bé no ens coneixem. Coneixem els que anem a la taula, però altra gent no, i això ho hem volgut fer. Clar, tenim el temps que tenim, no tenim masses espais, vull dir, quan anem a fer la intervenció, que és el que importa, per tant, la taula és un plus. Però clar, per tant, exigim, diguem-ne, a la institució que sigui productiva aquesta intervenció i per tant aquestes 2 hores que ens hem de desplaçar d'aquí a Manresa siguin útils perquè representem els interns i representem a les altres entitats, per això som una taula, no hi som totes les entitats. En aquest sentit penso que estem obligats. I jo diria que això no hauríem d'aprofundir més. Jo no volia parlar però el Paco m'ha provocat una mica i per tant ho he hagut de dir. Però nosaltres tenim pendent una conversa amb la direcció i suposo que si té bon fruit mirarem de recuperar tota la feina que fèiem. Gràcies. Queda una intervenció i no sé, el temps... Per aquí, ella? Jo em dic Sílvia Serra, soc directora del Centre Penitenciari de Dones i si em permeteu voldria dir-vos en primer lloc lamento molt la imatge que esteu tenint dels directors. Jo no parlo en nom dels meus companys, però sí que volia dir que penso que si l'impacte que tenen les entitats col·laboradores i de voluntariat en els centres penitenciaris, que és molt, i des de fa molts i molts anys, imagino que els directors alguna cosa hi tenim a veure. Per altra banda, dir-vos que els equips directius
representem el nostre personal. Nosaltres, quan treballem amb les entitats i fem algun projecte o demanem a les entitats algun tipus de col·laboració, és perquè des del nostre personal ens han dit que allò és una necessitat real. Dir-vos també que el que és la taula de participació ha passat per diferents moments. Quan es va crear vam impulsar-ho amb moltes ganes i molta il·lusió, però va haver-hi un element molt clau, i ho vaig viure amb diferents taules de participació, que és que es van acabar les subvencions. Van acabar les subvencions, les entitats van passar un moment molt delicat, molt problemàtic. A les taules es parlava, a part que va ser un bon punt de coneixement mutu, però ja ens coneixíem a nivell individual, coneixíem a les entitats, però tots plegats no ens havíem vist i ens vam veure a la taula de participació social. Això va valdre perquè les entitats entre vosaltres, perdoneu que tutegi, us coneguéssiu. I això podia haver ajudat a créixer més aquesta col·laboració entre entitats i entitats i organització. No? Bueno, va venir la crisi i realment jo recordo, i puc dir-ho perfectament perquè jo ho vivia, que les taules de participació era molt, no hem cobrat, no tenim la subvenció, com sobreviurem, i era una mica una catarsi. Segur que ens ajudava i ens anava molt bé. Bueno, això va fer, en l'experiència que jo tinc, que les taules es quedessin congelades i morissin mica en mica. No la col·laboració entre entitats i els centres penitenciaris, perquè el volum d'activitat que tenim per part de les entitats és bona i hem millorat molt amb la qualitat d'aquestes intervencions, d'aquests tallers, etc. etc. I només cal mirar números, només cal veure el nombre de participants de voluntariat i d'entitats de col·laboradors en cada centre penitenciari. I reitero, algú tindrem que veure els directors. Val? Per acabar, ara hem reprès, i penso que tot això anem de fer una anàlisi crítica tots plegats, de veure què està passant i perquè aquesta imatge que jo m'emporto que teniu de nosaltres, la qual lamento moltíssim, veure què ha passat i com ho podem millorar-ho. A tall d'exemple, l'última convocatòria de la taula de participació de dones, 14 entitats convocades, 6 que es van presentar. No vull dir res més, només que comptem amb vosaltres perquè és així i no hi ha una altra manera, perquè el sistema penitenciari ja no pot funcionar sense les entitats, sense la participació, que jo crec que l'atenció i el tracte directe i individual dels directors amb les entitats o amb els responsables i referents de les entitats és contínua, i l'altra qüestió és que les taules de participació que s'han d'incentivar i que tenen uns valors afegits molt bons, doncs les hem de reactivar i les hem de cuidar, però també és una mica funció de tots, perquè allà hi ha diverses parts implicades, no només els equips directius. No volia crear un punt d'hostilitat, però sí que no podia deixar acabar aquest punt sense que sapiguéssiu, o alguns de vosaltres em coneixeu directament, quina és la meva opinió. D'acord? Gràcies. Bé, doncs, si us sembla, deixarem aquí aquesta part. Acabem amb que sigui això el punt d'inici de nova il·lusió, sobretot, amb energia renovada. Però esperem haver mínimament complert les expectatives d'aixecar reptes i possibles utilitats de les taules perifèriques. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i assistència.